Soc Òscar Camps, soc el fundador i el director d'Open Arms i estic aquí al Palau Robert a l'exposició A Contracorrent. És una exposició d'Open Arms amb un objectiu pedagògic, més que res, de mostrar tot el que passa, tots els recursos, tot el que tenim i tot el que veiem i tot el que patim en general, no? Al Mediterrani, a la frontera sud d'Europa. És una expo molt visual que ojalà tothom la pugui llegir, pugui passar el temps necessari per llegir tot el que hi ha, tot el que hi ha penjat, i amb el format amb el que està és un format molt amè, molt digital, quasi que sembla que amb el dit puguis anar passant les pàgines amb l'objectiu de que no surtis indiferent d'aquesta expo. Pot ser que t'incomodi una mica, però ja és això que pretenem, i que no surtis indiferent i que posicionis davant d'aquesta vulneració de drets humans a nivell mundial.